Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui dimarts 12 de juliol del 2022. La campanya d'excavacions del Camp de les Lloses continua oferint noves troballes. Aquest dimarts els arqueòlegs hi han trobat una nova unitat de l'auro, la moneda de bronze que utilitzaven els laietans. El Camp de les Lloses és un dels jaciments arqueològics més importants de tot Catalunya. L'Ajuntament de Manlleu ha presentat les dades de l'enquesta que va realitzar durant la festa del porc i la cervesa. Els hostalers, carnissers, xarcuters i cervesers de la ciutat han participat en una enquesta per millorar aquesta festa sense perdre l'essència. Els primers resultats s'aplicaran a l'edició d'aquest 2022. Vic Comerç organitzarà el proper dijous 21 de juliol la primera edició del Mercat Gastronòmic amenitzat amb música electrònica. Es titularà Tapatrònic i comptarà amb la participació de 13 restaurants i 3 bars de la ciutat, que oferiran packs de diferents tapes i begudes amb un tiquet únic. La nit de botigues tornarà a Torelló després de 2 anys d'aturada per la pandèmia. El proper 16 de juliol el poble recuperarà la festa del comerç local amb molta ambició, activitats, paral·leles i moltes sorpreses. Des de l'agrupació de comerciants esperen una bona resposta per part de la clientela. El jaciment arqueològic del Camp de les Lloses és un dels més importants de Catalunya i és un dels 3 que tenim a les comarques d'Osona i el Moianès, juntament amb l'Esquerda de Roda de Ter i les Coves del Toll, de Moià. Durant aquesta primera quinzena de juliol s'hi està fent una campanya d'excavacions i ja han sortit algunes troballes, una d'elles durant aquest mateix dimarts 12 de juliol amb el testimoni i la presència de Canal Taronja Televisió, que ho ha pogut testimoniar en directe. Tota la comitiva baixa de l'edifici del futur Museu del Camp de les Lloses. Ha passat alguna cosa. Han rebut un avís. Moneda, moneda. Instants abans, la troballa. S'ha confirmat. Els detectors de metalls ja havien avisat i han estat encertats. Una moneda de l'època romana republicana. Amb aquesta i les que s'han trobat a l'inici de l'excavació d'aquest any, ja superen les 355 monedes trobades, la majoria d'elles de bronze i, sobretot, del grup ausatà i l'arget i laietà. Però són de bronze, eh? Ja en tenim de tresors de bronze. Ha de ser de plata, nen. Amb això es pot determinar que en aquest jaciment hi havia intercanvis monetaris i provinents de persones amb un cert nivell social i econòmic. A més, els experts creuen que aquí hi havia alguns dels grans mestres ferrers de l'època. Aquests soldats que estan construint la via són els que venen a abastir-se al Camp de les Lloses quan necessiten que se'ls ha espatllat la roda de carro o han d'arreglar una arma o comprar qualsevol cosa. I, evidentment, no podem descartar tota la gent que es dedicava a pagès de la zona, que si se li espatllava el volant per tallar el blat, doncs venia aquí a reparar-lo, a comprar-ne un de nou. Recullen l'aigua de la pluja, això ho sabem, per tant, l'emplaçament... Ara, el que tenim claríssim és que aquí hi ha uns metal·lurgistes de bandera. Aquí es fabriquen coses que ha de ser una persona molt especialitzada. Fins al punt que ens estem començant a plantejar, ja fa uns anys, que inclús es fabriqués moneda, perquè tens tots els elements per fabricar-la, però no hem trobat els encunys, que seria el que ja diríem, aquí hi ha una seca i se acabó lo que se daba. Al Camp de les Lloses es fabrica moneda. Però, clar, sense encunys no podem dir-ho. El jaciment del Camp de les Lloses és un dels més importants de Catalunya i representa el paradigma d'un poblament militar romà relacionat amb la construcció d'una via que travessava l'interior de Catalunya i arribava fins a la costa. L'any 1995 va ser declarat Bé Cultural d'Interès Nacional. Bé, el Camp de les Lloses és un jaciment molt ric, tant a nivell de materials com també del propi jaciment, ens està explicant una època molt precisa, i això a nosaltres doncs, ens satisfà molt en els arqueòlegs perquè, és clar, no estàs excavant, diguéssim, un espai desconegut, sinó que és una recerca que va començar l'any 91 i, per tant, doncs, al veure l'evolució també ens ha ampliat molt el coneixement d'aquest període històric, que és l'època romana republicana, i, per tant, doncs, amb el seu museu i totes les peces que els visitants poden veure a l'interior, penso que té un discurs suficient com per considerar un dels millors jaciments de Catalunya.
L'objectiu d'aquesta campanya és acabar d'excavar l'espai superior per lligar-lo amb la primera part que va sortir a la llum. A les excavacions hi participen estudiants de la Universitat de Barcelona, voluntaris i un equip d'arqueòlegs i arqueòlogues del jaciment. I la perspectiva principalment és seguir esgotant les habitacions que anàvem excavant darrerament, que ja estem quasi bé ultimant-les totes, i la perspectiva és exaurir tot aquest sector que treballem ara per l'any que ve, si pot ser, ampliar les excavacions i seguir de connectar aquest sector d'aquí amb el sector que tenim més avall, vale? I anar progressant amb la unió de tots els edificis i tindre una perspectiva més àmplia del jaciment. I ara mateix estem aquestes habitacions d'aquí quasi bé esgotades i seguim treballant amb dos sectors diferents que anem avançant amb el procés d'excavació i amb algunes novetats interessants, diguem. Al juny d'aquest any es van acabar les obres d'ampliació de l'edifici principal per poder tenir prou espai per esdevenir un museu registrat de la Generalitat de Catalunya. Aquest pas, que s'ha d'acabar de culminar, pot obrir un nou horitzó al Camp de les Lloses. Ara jo diria que l'any 2022 estem en una fase molt important d'ampliació perquè hem fet gran la casa. Aquest centre d'interpretació l'hem fet prou ampli com per convertir-lo en museu registrat. Evidentment, això obre unes expectatives molt grans per aquest projecte. El fet de ser museu registrat ens permetrà consolidar el fet que el dipòsit d'aquesta col·lecció quedi garantitzat i que es quedi a Tona. Ens permetrà afrontar el futur amb més subvencions, perquè el registre de museus et dona una categoria, un prestigi, que farà que puguem inaugurar nous projectes i, per tant, això ens dona unes expectatives grans de creixement. El jaciment del Camp de les Lloses es va descobrir el 1916 i el 2004 va passar a ser de titularitat municipal. Està situat en un solar d'uns 9.000 metres quadrats i se n'ha excavat només un 40%. De moment, han sortit més de 20.000 peces amb valor històric, algunes d'elles molt ben conservades i molt singulars. La Festa del Porc i la Cervesa és una de les més reconeixibles i úniques de Manlleu. Durant els últims anys, l'Ajuntament ha fet un estudi i un treball de camp per trobar maneres de millorar-la sense perdre l'essència del que és aquesta fira. Ara, amb les dades sobre la taula, l'Ajuntament de Manlleu ha començat a planificar la propera edició en base a les demandes i les aportacions de restaurants, bars, comerciants, xarcuters i carnissers i també de cervesers. La idea és fer una fira que cada any augmenti en qualitat del producte més que no pas en quantitat d'estants. Manlleu recuperarà la Fira del Porc i la Cervesa amb el format habitual, però introduirà petits canvis per millorar-la, partint de l'experiència obtinguda aquests dos anys on s'ha hagut d'adaptar per la pandèmia. Penso que el resultat és que aquest any que ve tindrem una Fira de Porc i Cervesa del 30 al 2 d'octubre, si no vaig... del 30 de setembre, perdó, al 2 d'octubre. Una fira que s'assemblarà molt a les passades, però sí que és cert que amb matisos i en canvis, no? I això penso que és bo perquè evolucionem cap a una fira diferent, malgrat mantenim l'essència de Porc i Cervesa i tothom trobarà el que espera de Porc i Cervesa. Abans de projectar la nova edició, es va encarregar una anàlisi de la situació actual per redefinir els objectius. En aquest sentit, es suprimirà la desfilada de moda, però es faran més activitats gastronòmiques, concerts i es potenciarà la sinergia amb el comerç de la ciutat. L'opinió del 100% de les persones que hem entrevistat, que són moltes, és que la fira és un referent per a Manlleu, és un esdeveniment de promoció de ciutat i que cal continuar-la celebrant, però que potser hem de matisar o repensar alguns aspectes de la celebració de la fira en quant a espais, en quant a activitats, en quant a formes de comunicació, que això és el que hem reflectit amb l'estudi. També hem de tenir en compte que tenim un sector canceladec del territori més premiat dels darrers anys dels premis que hi ha a Catalunya, i això ho hem de posar més en valor, i la fira és una bona oportunitat per fer-ho. I bueno, esperem que amb aquestes petites modificacions, que suposo que l'IMA les explicarà més bé, que ja es comencen a iniciar aquest any i que tindran bueno, continuïtat en anys propers, hi ha coses que aquest any encara no es podran fer, però que sí que ja s'apunta el tret de sortida, bueno, esperem que la fira sigui molt exitosa i li donem molts anys de vida. Per la seva banda, el 100% dels cervesers seguiran participant i el 40% de les empreses canceladeres. T'ho dic, que ens ha anat molt bé, perquè hi havia idees que fins i tot algunes potser
les anàvem tenint presents però no acabàvem de desenvolupar i les hem prioritzat gràcies al resultat de l'estudi, vale? I per tant recuperem un format de fira a la plaça però li donem més recorregut i per tant l'aula del gust que fins ara es feia a la plaça a l'Espai Express, en lloc d'allà els situarem aquí, als jardins de Can Puget, vale? I hi haurà activitats gastronòmiques tant aquí jardins com a la sala d'exposicions. D'aquesta manera creiem que és bo que el nucli de visitants podrà tenir un recorregut fora de plaça i ampliar una mica l'espai firal. La Festa del Porc i la Cervesa es va fer per primera vegada el 1992, seguint la línia de les Oktoberfest alemanyes. Enguany es celebrarà durant 3 dies, del 30 de setembre al 2 d'octubre. Vic veurà néixer aquest mes de juliol un nou mercat gastronòmic maridat amb música electrònica. Es dirà Tapatrònic i l'organitza Vic Comerç juntament amb 13 restaurants i 3 bars de la ciutat. Aquest Tapatrònic tindrà un funcionament molt senzill. Amb un tiquet de 14 euros, els participants podran accedir a una taula amb 4 tapes diferents i 2 begudes. La primera cita d'aquesta proposta serà el dia 21 de juliol i des de l'organització esperen que sigui una llavor des d'on fer-la créixer. El dijous 21 de juliol, Vic viurà el primer mercat gastronòmic organitzat per Vic Comerç. Tindrà lloc a la plaça Major a partir de les 7 de la tarda i l'ambient estarà amenitzat amb música electrònica. Tapa jous i estiu el fem a la fresca, entre parèntesis, perquè aquest estiu no sé si serà gaire fresc, però bueno, l'horari que el fem de 7 a 1 de la matinada crec que es podrà estar molt bé a la plaça, eh? I serà jo crec que un bon punt de trobada. A part de fer l'exposició de les carpes amb les tapes dels restaurants participants i un perímetre per poder seure's a gaudir de la vetllada, hi hem afegit el component de la música en directe. Val a dir que aquest component de la música en directe, que ja sabem que la música marida molt bé amb la teca i la galància, però el que no volem és que la presència, és a dir, l'artista, diguéssim, la gràcia, és el contingut gastronòmic. Per tant, la música ha de ser com un maridatge i estarà com a segon pla. Però malgrat que estigui a segon pla, també hem volgut donar-li que sigui de qualitat. Comptarà amb la participació de 13 restaurants i 3 bars. Per poder gaudir de les tapes es vendrà un tiquet únic amb 4 tapes i 2 begudes a 14 euros. Creiem que Vic té un molt bon nivell gastronòmic a dia d'avui i així amb aquest mercat volem demostrar-ho. Hi haurà unes tapes d'un nivell bastant alt, o sigui, ens autoexigim a donar un valor afegit a aquest mercat i això ens farà fer un projecte que, com bé deies tu, esperem que sigui a la primera de moltes edicions i que vagi creixent amb restauradors, opcions i tot això. L'èxit del Tapa Jous ha posat la llavor per a aquesta nova iniciativa que té el suport de l'Ajuntament de Vic. Les activitats que sí o sí des de l'Ajuntament no només hi donem suport, sinó que habitualment ja les promocionem. Una activitat que a més surt com amb un avantatge i és que sabem que els restauradors que hi participen doncs, ja tenen una certa solera, tenen coneixements, ja formen part del Tapa Jous. Per tant, jo crec que són uns ingredients d'èxit que no em faran res més que aconseguir que puguem gaudir el 21 de juliol. Segur que farà bon temps, ho deies, en aquella hora ja farà més fresqueta. Els tiquets es podran comprar a les oficines de Vic Comerç o a la carpa de tiquèting que hi haurà instal·lada. Hi ha hagut d'esperar 2 anys, però el proper dissabte Torelló tornarà a viure la Nit de Botigues, una proposta comercial empesa entre l'Agrupació de Comerciants i l'Ajuntament, que era única a la comarca i que es va haver d'aturar durant la pandèmia. Ara, amb la recuperació de les activitats habituals, tant els botiguers com els clients reclamaven el seu retorn i, finalment, aquest dissabte la podran tornar a gaudir. Torelló tornarà a viure una Nit de Botigues després de 2 anys d'aturada per la pandèmia. Aquesta edició, que serà la 8a, arriba amb força i amb moltes ganes per part de botiguers i clients. Per força de no poder-ho fer aquest any, doncs, per sort tenim moltes ganes de tornar a continuar fent aquesta festa, que és una festa ja pròpia de Torelló, que es bé diríem, eh?
i la gent, el públic, els clients ja ens ho demanaven. Ara que hem fet carnaval, podem tornar a fer la nit de botigues i amb permís de l'Ajuntament, doncs, entre tots ho hem pogut fer-ho i em sembla que les perspectives i les vibracions són molt bones. Com deia la regidora, el cor batega dels comerciants i dels clients i del públic. Des de l'Ajuntament de Torelló s'han mostrat satisfets d'aquest retorn, ja que és una nit on les activitats omplen de vida al poble i també donen oportunitats als comerciants locals. És una aposta que fem molt decidida pel comerç local, per donar-li aquesta rellevància, aquest protagonisme que ha de tenir a dins del teixit local, no? Com a actor imprescindible a l'hora de fer poble, i a més, doncs, amb la circumstància especial, que un acte que servia per reivindicar això i que els dos últims anys no s'havia pogut fer, doncs poder-lo recuperar i d'aquesta manera també doncs, donar-nos una mica tots el senyal de que el comerç local està viu, ha sobreviscut la pandèmia i que hi ha doncs, moltes ganes de tirar iniciatives endavant. A més, enguany, comprar durant la nit de botigues tindrà premi. Tota la gent que hi participi podrà optar a dos regals omplint unes butlletes que trobaran als diferents establiments. Des de l'agrupació de comerç també es farà tot el dia 16 a les botigues de l'ACT que recullin butlletes per entrar en el sorteig de dues experiències a Catalunya, de tipus doncs, alguna nit o alguna activitat, val? Com uns cofres, és que no sé si m'estic explicant massa bé, perdó. I aquella nit també el que vingui a sopar doncs, també té dret a participar en aquest sorteig. Llavors, dimarts de la setmana següent es trauran dos butlletes de tots els participants que han comprat aquell dia a les botigues, sigui de dia o de nit, i podran participar en aquest sorteig. Durant el dia i la nit del 16 de juliol, Torelló tornarà a bategar amb la nit de botigues i l'esperança és que des d'aquesta edició ja no s'hagi d'aturar més. I fins aquí l'Info Taronja d'avui. Tot seguit els deixem amb la programació habitual de Canal Taronja Televisió. Avui, com sempre, recordem que poden recuperar el programa especial Estiu.cat, que s'ha emès aquest migdia, a partir de les 11 de la nit. Nosaltres ho deixem aquí per avui. Com sempre, moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.